Benvinguts i benvingudes. Benvinguts també perquè veig inclins representants del sector masculí de la bioenergia destacats, com l'Òscar, com el Raimon, també em sembla que el Conrad, hi ha algú més que no veig. El Ricard, també. El Ricard, molt bé. Moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies. Com a president del clúster de la bioenergia de Catalunya, em fa molt feliç i estic molt agraït de comptar en aquest acte amb aquest grup tan potent de dones directives, d'empreses de bioenergia de casa nostra. Vosaltres sou talent en estat pur, això és una realitat. Gràcies a Vanessa Abad per acceptar la moderació de l'acte i per tot el que aportes al clúster des del Consorci de Residus del Vallès Oriental. Gràcies també a tots els que participeu, Pilar i Caran de Nortegas, Elena Estrada de Remondis, Laura García de Trébol Energia, que suposo que s'ha connectat ja perquè m'ha trucat abans. Sí. Estàs, Laura? Perfecte. Sí, aquí estic. Paz Gómez, de Genia Bioenergia, i Laura Iborra, de Forestal Soliva. I finalment un agraïment molt especial a Raquel Carrasco, que és la directora general de Veolia Serveis Catalunya, no sols perquè ha acceptat participar en aquest acte i és el primer que participa del clúster, sino también porque creo que es importante visualizar cómo una compañía como Veolia, que es la más importante en economía circular, de agua, residuos, energía, tiene como presidenta ejecutiva mundial a una mujer y en el caso de Cataluña pues tiene a una directora general, en el caso de Veolia Serveis Catalunya, ¿no? Por tanto, yo creo que esto es un buen ejemplo, ¿no?, de lo que es una estrategia política de empresa hacia la paridad y también un orgullo para todos los que hemos compartido en algún momento de nuestra vida un proyecto como el de Veolia. Por tanto, bienvenida y muchas gracias también por Jordi, muchas gracias. la invitació. Moltes gràcies també a l'associació somdones.cat, amb qui coordinem aquest acte conjuntament i tant de bo sigui el primer d'uns llargs esdeveniments que puguem fer. Deia que no parlaria gaire i només vull fer algunes reflexions i algunes constatacions. La primera, no és un tòpic, és una realitat, queda molt camí per arribar a la igualtat real. La segona, a les dones sempre se'ls exigeix més, molt més. Sempre han de demostrar permanentment el que valen, la seva vàlua, la seva capacitació professional, el seu lideratge. I això és una constatació, i és així, sempre se'ls exigeix més. Tercera constatació, on estem molt endarrere és en el món precisament empresarial. L'accés a la direcció de llocs directius o de consells d'administració, en comptes d'anar incrementant-se en els darrers temps, o està estancat o va disminuint. I avui llegia una dada que, òbviament, és preocupant, que només un 8% de llocs d'alta direcció estan ocupats per dones. Un altre element, la bretxa salarial o l'escletxa salarial que es diu, continua incrementant-se sempre a favor de l'home. Les mesures de conciliació laboral familiar continuen penalitzant la dona. El mobbing, l'assetjament al treball, altres tipus d'agressions, etc., tenen com a víctima principal la dona. Per tant, la igualtat de drets és una qüestió de justícia i punt. I punt. A partir d'aquí podem parlar del que vulgueu, però d'entrada és una qüestió de justícia, d'acceptar aquesta realitat i de justícia. Finalment, també hem de reconèixer que en l'àmbit de la bioenergia moltes carreres tècniques són bàsicament masculines. En l'àmbit de la bioenergia recordo l'enginyeria industrial, la forestal, l'agrònom, etc. És una realitat cultural que cal canviar, però també té una base no només cultural, també probablement d'equitat, d'igualtat d'oportunitats, etc. Però és així, la realitat és que les carreres tècniques són masculinitzades o masculines, bàsicament. I això, en el nostre àmbit, té un reflex en què la majoria del món de la bioenergia és molt masculí. Per això encara té més valor que dones com vosaltres, directives d'empreses de bioenergia, de biomassa, de biogàs, d'aigües, de residus, com deia, de biogàs, hagueu assolit aquest respecte, aquest reconeixement social i també aquesta posició entre un món d'homes. Al clúster és cert que cada cop participen més dones i això ahir ho estava mirant amb l'Ester. En les darreres comissions de biogàs, per exemple, gairebé el 30% han estat dones. Això és una dada per mi
important, no dic que sigui una dada de paritat, no, però que en les comissions de biogàs, en les que vam fer l'any passat i la d'enguany, hagin estat un 30% de participants. Cada comissió aproximadament té unes 50-60 persones. Doncs d'aquestes 50 o 60 persones, el 30% han estat dones. A mi això em diu tinc una esperança. És veritat, en canvi, que en el camp de la biomassa, la comissió de la biomassa, que s'ha reunit menys, però és veritat que la incidència de la dona en la comissió de la biomassa és molt menor. Això és així. També és veritat que en el fòrum del biogàs que vam fer a Granollers l'any passat, que hi van participar-hi 200 persones, és veritat també que dels 8, o sigui, que hi havia 8 homes ponents i 6 dones ponents. És a dir, bueno, escolti, estem en paritat? No, no estem en paritat, però estem avançant en l'àmbit sobretot en l'àmbit del biogàs. Espero que en l'àmbit de la biomassa podem fer el mateix, perquè aquí també hi ha un component tècnic, però també un component, diguem-ne, de territori. Però és una realitat. Vull aprofitar, per tant, també per agrair a l'Ester Galdámez l'organització d'aquest esdeveniment, que sempre ho fa molt bé, i per tant, moltes gràcies, Ester, i també tota la feina que estan fent les dones de l'equip del clúster. A part de l'Ester, la Núria López, la Jessica Moreno i la Ivet Baldó. Moltes gràcies a totes, a tots els que hi participeu, i desitjo que el vostre coneixement i el vostre lideratge sigui un referent de futur per a les noies joves, però també per a tots nosaltres. Per tant, us desitjo una bona jornada i, Vanessa, a partir d'ara el debat és teu. Gràcies. Molt bé, Jordi. Doncs moltíssimes gràcies per les teves paraules. Començarem la taula rodona. Sí que el que farem és, hi ha 6 dones que estan en aquesta taula rodona. Mirem que la resta apaguem la càmera perquè puguin, diguéssim, veure's de forma clara les 6 dones que formen de la taula rodona. Bueno, jo us vull dir que a mi em fa molta il·lusió de veritat, poder moderar aquesta taula amb 6 dones referents en el sector, líders i que realment fan una feina molt important tant a nivell professional com el que seria la visualització de la dona en aquesta feina del camp de la bioenergia, tant de la biomassa com del biogàs. Per tant, la veritat és que estic molt contenta, com li he dit al Jordi, de poder moderar aquesta taula. Primer de tot, el que faré és anar presentant a cadascuna d'elles, d'acord? I els hi donaré veu perquè cadascuna expliqui breument una miqueta el que fan al seu dia a dia. En primer lloc, començarem amb la senyora Raquel Carrasco. Raquel és directora general a Veolia Serveis Catalunya. És enginyera agrònoma diplomada per la Politècnica de Madrid i per la prestigiosa Escola d'Agronomia de París-Grignon. Porta tota la seva carrera professional treballant a Veolia, empresa líder de la transformació ecològica, per la qual ha treballat 15 anys a Londres i 4 a París. Aterrant a Barcelona al setembre del 2021. Té 3 fills de 17, 13 i 9 anys, que són el motor diari d'inspiració i motivació. Doncs Raquel, moltes gràcies. Muchas gracias y disculpad, voy a hacerlo en castellano, me siento más cómoda, aunque comprendo todo el catalán. Bueno, la introducción creo que un poco habla de mi recorrido profesional y un poco personal con el tema de mi familia, pero creo que aquí quería simplemente hacer un inciso en que si hay algo que me gustaría aportar hoy, ¿no? en lo que es el debate o lo que vamos a comentar y que me diferencia a lo mejor del resto de participantes es que he tenido la suerte, y vengo de una familia humilde, pero tener una trayectoria bastante internacional. Crecí en Suiza, después tuve la suerte de vivir durante 15 años en Inglaterra, vivir en Francia, también en Canadá, y creo que eso ha caracterizado y me ha dado mucha fuerza para saber que al final, o sea, el modelo de una mujer trabajadora, una mujer que se siente reconocida y en su profesión y en el ámbito social, era posible. Y las bases de eso han sido muy importantes para mí, porque no había nada, no me ponía nada en causa el hecho de poder llegar allá donde yo quisiera, ¿no? Y en ese sentido, bueno, es verdad que soy directora general hoy, pero creo que no hubiese llegado a ser directora general sin haber tenido esta base, por haber visto en otras culturas, en otros países, a mujeres que me han demostrado que es posible, ¿no? Y nunca se me ha pasado por la cabeza el hecho de no poder llegar allá donde yo hubiese querido llegar profesionalmente, ¿vale? Me quedo allí, Vanessa, porque no quiero acaparar toda la atención del resto.
Moltes gràcies, Raquel. A continuació passarem a presentar la senyora Pilar Icaran, responsable de desenvolupament de mercat de biogàs a Nortegas. Pilar és llicenciada en Química per la Universitat de Barcelona. Actualment és responsable de desenvolupament de negoci de biometà a Nortegas Renovables, després de 30 anys treballant a diversos sectors, aigua, energies, investigació i desenvolupament. Ha substituït la lectura de novel·la negra per les sèries de Prime i Netflix i les veu mentre fa punt de mitja o ganxet. Li agrada viatjar i ho fa sola. És catòlica practicant i quan pot col·labora amb l'organització Cibervoluntaris, sobretot amb col·lectius de dones i gent gran. Doncs Pilar, moltíssimes gràcies, quan vulguis. Hola, pues muy buenos días a todos. He invitado a gente de Bilbao, de mi empresa y algunos otros que me consta que no hablan catalán, así que bueno, pues aprovecharé a hacerlo en castellano, que como sabemos hablamos los idiomas, ¿no? Esos y algunos más, porque yo, aunque no he tenido la suerte de Raquel de andar por el mundo, pues sí que he tenido la suerte de trabajar con mucha gente de fuera, con lo cual he aprendido esos idiomas. Además, algunas de mis mejores amigas no son españolas, con lo cual tengo esa vertiente internacional o esa inquietud, ¿no? Bueno, explicaros que claro, que yo pues no soy la más mayor de la tabla, de la mesa, pero casi, con lo cual, pues bueno, cuando uno empieza la andadura profesional en el 1990, pues os podéis imaginar que hemos vivido algunas situaciones que afortunadamente ahora ya no pasan, ¿no? Y bueno, querríamos aportar pues eso, esa evolución que hemos visto y que afortunadamente pues es a mejor, pero coincido con Jordi que desde luego falta mucho todavía. Y lo que sí que quiero también es decir desde el primer momento que mi vida profesional me apasiona, me ha apasionado siempre, he hecho cosas muy interesantes y que creo que eso es gran parte del éxito, ¿no? De poder hacer cosas que realmente quieres hacer y te apasiona. Y tengo el honor creo, de haber contribuido con mi granito de arena a hacer mucho por la sostenibilidad, la bioenergía y la mejora en general del medio ambiente. Siempre me he sentido muy orgullosa en ese sentido en mi trabajo, porque ha estado relacionado con cuidar de la herencia natural que dejamos a nuestros hijos. Molt bé, Pilar. Moltes gràcies. Ara passarem a presentar la senyora Elena Estrada, directora d'Indústria i Innovació a Remondis. Elena és llicenciada en Ciències i màster en Tecnologia de l'Aigua per la UPC. És directora d'Indústria i Innovació a Remondis Iberia, dedicant-se al desenvolupament de projectes i, prèviament, directora d'Estudis i Projectes, sent responsable d'ofertes i projectes per a clients públics i privats. Basca de naixement i catalana de cor, ja que viu a Barcelona des de fa molts anys, casada i amb 2 fills, ja grans, des de molt petita aficionada a la lectura, ara sobretot de temàtica religiosa i enamorada de la Basílica de la Sagrada Família. Molt bé, Elena, quan vulguis. Gràcies. Tens el mute, Elena. Muy buenos días, muchas gracias por invitarme a estar aquí, es un placer y un orgullo. Yo diré que como mujer nunca me había sentido especialmente identificada con este género para condicionar mi desarrollo, ni personal ni profesional. He nacido en una familia en la que había más chicos que chicas, he tenido más primos que primas, he tenido 2 hermanos, he hecho una carrera en la que había sobre todo hombres y he tenido muchos amigos. Por lo tanto, para mí la cuestión de género nunca me ha pesado. Pero sí que es cierto que desde el momento que empiezas a trabajar en el sector privado sobre todo, ves que no tienes las mismas oportunidades. Esto es una realidad que fue patente desde que empecé a trabajar, pero que afortunadamente creo que va cambiando. No tanto como nos gustaría, pero todavía hay esos resquicios de una cultura social a la que estábamos imbuidos todos, hombres y mujeres, pero que va cambiando en el sentido de que tenemos que mirarnos como iguales, aportamos posiblemente sensibilidades o habilidades diferentes, pero hemos de trabajar considerándonos iguales. Yo nunca me he sentido inferior
Lo que sí soy consciente de que no he tenido las mismas oportunidades. Aún así, como bien decía Pilar, a mí me gusta y me apasiona mi trabajo. Siempre he trabajado al 100%, porque no sé trabajar de otra manera. Me he involucrado mucho en proyectos que he hecho tanto en el sector público como en privado y siempre en el medio ambiente. Y en el biogás, pues empezando en lo que en este país se podía hacer en aquel momento, que era relacionado en el sector del agua, con la depuración. Las grandes depuradoras podían tener plantas de biogás, pero en el 2010, en el que entro a formar parte del Grupo Remondis, uno de los principales grupos del sector medioambiental a nivel mundial, una de las iniciativas que se plantea, porque en aquel momento yo estoy en el Departamento de Estudios y Proyectos, es lanzar proyectos de biogás. ¿Qué ocurre? Que en el marco legal y comercial existente en España, eso no tenía posibilidades de futuro. Es decir, a corto plazo eran poco viables. Llevábamos años y años haciendo congresos sobre biogás, pero la realidad era otra, ¿no? Entonces, bueno, pues esos proyectos que podían haberse empezado a desarrollar en 2010, desde el apoyo que tenía yo desde el grupo, pues no se podían llevar a cabo. Y hoy nos tenemos que felicitar pues, que el escenario nos permite desarrollar estos proyectos y nos permite a las mujeres participar, pero nunca con una sensación de que estamos en desventaja. Si las desventajas están ahí, hay que luchar para pasar por encima de ellas y demostrar que somos capaces, tanto como ellos, y que aportamos tanto como ellos pueden aportar, formando y trabajando conjuntamente. Es decir, yo siempre miro a mis compañeros como eso, como compañeros y parte de un equipo. Entonces, bueno, apoyémonos unas a otras, eso sin duda, y trabajemos codo con ellos porque aportan como nosotros podemos aportar para el bien común. Molt bé, Irene, moltíssimes gràcies. Ara passarem a presentar a la senyora Laura Garcia, directora associada a Grupo Trébol Energia. Laura és enginyera industrial i executive MBA, especialitzada en tècniques energètiques. Té 22 anys d'experiència en projectes d'energies renovables i instal·lacions energètiques i d'eficiència energètica, consultora especialista en la implantació de serveis energètics en edificis terciaris industrials. És experta en operació de mercats energètics, en particular en mercats peninsulars elèctrics, visió estratègica i gran coneixement del mercat, així com experiències a nivell europeu en aquesta matèria. Portaveu de la Comissió d'Energia del Col·legi d'Enginyers i membre de la Junta del Col·legi. Moltes gràcies, Laura. Hola, bon dia a tothom. Abans de res, agrair-vos que m'hagueu convidat a aquesta taula rodona, en la que, la veritat és que compartir panell amb totes aquestes dones professionals és tot un honor, i també per la idoneïtat de crear aquests espais de comunicació i d'intercanvi d'experiències que jo penso que ens ajudaran molt, i sobretot no només per nosaltres, sinó per les altres dones que també estan al sector i que d'alguna manera segur que les nostres experiències i les nostres dificultats també se les troben elles a diari. Durant aquests 22 anys, és a dir, jo vaig acabar industrials aquí a Terrassa i era una època en la que realment eren molt poques amb el que seria la classe, érem minoria absoluta, per dir-ho d'alguna manera, i és obvi que durant tots aquests anys ha anat canviant, és a dir, la realitat actualment ha anat evolucionant afortunadament perquè cada vegada hi hagi més presència femenina amb el que seríem aquestes carreres STEM. Durant aquests 22 anys he tingut l'oportunitat de poder treballar amb tot tipus d'organitzacions públiques, privades, però sempre des del sector energètic, el sector que m'apassiona i que m'interessa i que d'alguna manera fa que tingui molta... és la meva afició, com si diguéssim, més enllà de la meva professió. Vull dir que des d'aquest punt de vista soc afortunada. Durant aquests anys també he treballat per altres, he treballat per mi, ara estic en una posició d'associada amb un Grupo Trébol i també d'alguna manera obrint negoci i generant un nou mercat. I per tant, el que em trobo sobretot és en un sector molt masculinitzat, amb algunes fronteres. És a dir, la realitat ha anat canviant, però encara la falta de referents, la falta d'estils diferents a nivell de lideratge és una cosa que trobo que pesa i que està molt bé donar-li una certa visibilitat.
Durant aquests anys també he tingut l'oportunitat de tenir 2 fills meravellosos de 12 i 10 anys i la veritat és que el meu temps lliure sobretot el dedico a passar temps en família i un tema molt tranquil, amb la natura, molt connectat, una mica per compensar el frenesí del que seria la carrera professional. Bàsicament, com deia, per mi una de les coses més importants que hem de crear les dones són xarxes de suport, espais d'alguna manera poder intercanviar les nostres experiències i d'alguna manera la solitud o determinades situacions poder-les deixar en un racó per poder evolucionar i anar endavant. Fins aquí ho deixo, ja anirem comentant durant la taula rodona. Moltes gràcies. Molt bé, Laura, moltíssimes gràcies. Doncs continuem. Passarem ara a presentar la senyora Paz Gómez, coordinadora d'innovació a Genia Bioenergy. És enginyera agrònoma, especialitzada en bioenergia. Ha treballat 13 anys en projectes d'I+D+I en l'àmbit de biogàs agroindustrial. A Genia Bioenergy s'encarrega d'aplicar coneixements tècnics al món industrial de les plantes de biogàs, introduint la innovació als processos de les plantes industrials. Aprendre alemany i el senderisme són les seves activitats preferides pel temps lliure. Li interessen molt els llibres de divulgació sobre neurociència i intenta organitzar els àpats de la setmana amb menús sostenibles, buscant aliments de proximitat i reduint el consum de carn. Molt bé, Paz. Doncs moltíssimas gracias. Bueno, pues muchísimas gracias. Muchísimas gracias por invitarme y bueno, como han comentado todas, la verdad es que es un gusto tener este espacio, esta hora para poder conoceros y bueno, y un poco también compartir experiencias, porque yo creo que también es importante un poco esa diversidad, ¿no?, que cada una ha tenido y conocerlo, la verdad es que es único, ¿no? Yo, mi formación ha estado un poco a caballo y mi vida está un poco a caballo entre la investigación y ahora estoy aterrizando en lo que es el mundo industrial, ya pues eso, las plantas, las grandes plantas de biogás y de biometano. Y la verdad es que he estado también a caballo entre Alemania y España. O sea, he tenido la oportunidad de estar en estancias de investigación en Alemania y eso también, pues como comentaba Raquel, te da la oportunidad de ver otras perspectivas, tanto a nivel de liderazgo como a nivel de, pues un poco, ver la comunicación, ¿no?, entre hombres y mujeres, cómo es diferente según el país en el que estás, en culturas, ¿no? Y la verdad es que eso yo creo que es muy rico. Y entonces, por ligar todo esto, pues yo creo que lo que es interesante es al final ver esas sinergias y esa complementariedad que al final aporta, ¿no?, que aporta la mujer. O sea, yo creo que al final todas las mujeres que he conocido líderes, porque yo he estado pues eso, muchísimo tiempo en la investigación y he tenido la oportunidad de tener una directora de centro tecnológico y una directora de tecnologías, y la verdad es que todas estas mujeres a mí me han enseñado mucho. O sea, yo he aprendido de ellas. Mi día a día, vamos, estoy continuamente acordándome de ellas, de los aprendizajes, y me gustaría destacar pues mucho esa resiliencia y esa adaptación al cambio y esa capacidad de resolución de problemas, que yo creo que ahí pues es un punto muy fuerte, ¿no?, de aguantar, por decirlo de alguna forma, ¿no?, de aguantar hasta el final. Y bueno, en ese liderazgo, ya en los últimos años yo sí que he podido llevar pequeños equipos de 10, 12 personas, y la verdad es que pues, eran equipos femeninos. En ciencia sigue habiendo un porcentaje muy alto de mujeres en comparación con los hombres, en concreto en biotecnología, por ejemplo, ¿no?, en el área que yo he estado. Y la verdad es que la experiencia ha sido muy colaborativa. O sea, se ha intentado los nuevos modelos, lo que se intenta es que cada uno tenga mucha autonomía. Y yo he vivido que cuando a la gente le das un poco esa autonomía y confías en ella y interaccionas de esa forma, digamos, colaborativa, escuchando, pues es muy positivo. Y la verdad es que he visto cómo crecían. Yo creo que lo bonito es también ver cómo evolucionan, digamos, las jóvenes, las recién licenciadas, y cómo van cogiendo responsabilidades y cómo avanzan, ¿no? Y bueno, por último también, con la llegada un poco al mundo de la innovación industrial, pues he visto lo opuesto. He visto que me voy a una jornada y las mujeres somos minoría. Me voy a una jornada que dura todo un día, ¿no?, y es difícil, ¿no?, compatibilizar y conciliar. Y ahí pues ves cómo hay 4 o 5 mujeres y hay 60 hombres, ¿no? En todo lo que es ya la tecnología, el desarrollo de negocio, pues yo sí que lo estoy viviendo, ¿no? Estoy viendo que es totalmente diferente, pero bueno, lo que comentaban las compañeras, poco a poco, pues eso es lo positivo, ¿no?
y bueno, ahora si queréis seguimos en el debate. Molt bé, moltíssimes gràcies, Paz. Continuem, per finalitzar, les integrants de la taula rodona. Tenim a la senyora Laura Iborra, que és enginyera de Forest, a Forestal Soliva. És enginyera de Forest de la Universitat de Lleida i University of Jeonsu de Finlàndia, especialista en explotacions forestals. Actualment treballa a Forestal Soliva i també imparteix el curs de producció de biomassa forestal al Centre de Formació Forestal especialitzada de Montesquiu. De petita li encantava anar a caminar per la muntanya i tenia facilitat per totes les assignatures de ciències i matemàtiques. Així que aquesta doble vessant, entre mates i medi natural, la va portar a estudiar medi natural. Si pot, als caps de setmana s'escapa a caminar per la muntanya, on troba la calma que avui dia és tan necessària. Doncs moltíssimes gràcies, Laura, quan tu vulguis. Hola, bon dia a totes. Primer de tot, volia agrair al clúster per organitzar aquest webinar i donar un espai on donar veu a les dones d'aquest sector, que és un sector tan i tan masculinitzat. Com bé m'ha presentat la Vanessa, de formació soc enginyera forestal i de vocació m'apassiona la natura i les energies renovables. Em sentiu bé? Ara ja sí, Laura. Val. Llavors, el que deia de formació, soc enginyera de forest i de vocació m'encanta la natura i una de les meves passions també són les energies renovables des de sempre. I com a enginyera de forest, què millor que la biomassa, perquè realment hi crec en tots els beneficis que comporta com potencial per gestionar aquests boscos que tant necessitem avui dia, crear llocs de treball en zones rurals, reduir la dependència energètica i aquest llarg, etcètera, que avui no s'escau. I em sento molt agraïda de poder treballar del que realment m'agrada i aprofitant que sóc l'última i poder encetar un meló, però tot i així hi ha molts cops que em sento sola com a dona dins del sector, perquè és que no n'hi ha de referents. I com deia en Jordi, en el sector de la biomassa som la gran minoria i si ja ens n'anem a la privada, deixem de banda la pública, encara som més poques. I aquesta soledat també està bé en poder-la compartir, perquè te n'adones que aquest sentiment no és només meu, sinó que és compartit i empatitzat per moltes dones. Molt bé, Laura, doncs moltíssimes gràcies. I ara ja sí que, una vegada ja fetes les presentacions, començarem la taula rodona, d'acord? A veure, sentiu-vos lliures de participar en totes aquelles les preguntes que vagi fent, com si vagin sortint d'altres, val? Sí que intentarem això, anirem aixecant la mà, val? Per no, més que res, no trepitjar-nos unes a les altres, val? I jo, per començar, jo us preguntaria, quina mena de lideratge penseu que pot aportar una dona en les empreses de bioenergia? Val? I també us volia preguntar si heu trobat, que segur, però si voleu explicar situacions complexes o dificultats que us heu trobat, i també aquesta relació també amb el tema del lideratge femení. Doncs quan vosaltres vulgueu. Arena. Bueno, jo fent una reflexió dels problemes o els inconvenients que ens trobem és que encara avui dia, jo no sé si estareu d'acord, a les dones en una situació professional sempre se'ns ubica ràpidament. Si hi ha un home i una dona, normalment s'ubica amb més valor professional a l'home directament que a la dona. Això és quan arribes a una reunió, quan arribes a un congrés, quan arribes a molts llocs. Les dones sempre estem una mica en segona línia. I ens hem de fer l'esforç, ens hem de moure per fer-nos sentir. Jo tinc aquesta sensació, la tinc de fa anys,
i segueix passant. És a dir, abans possiblement era més. També he de dir una cosa, que amb els anys, quan guanyes anys, també et prenen una mica més en sèrio. Però jo reconec la complexitat d'una dona jove d'arribar a un entorn professional i fer-se sentir. Jo això ho he patit durant anys, quan arribaves a un lloc, eres una dona jove, jo soc petita, no massa alta, més ben baixeta. Aleshores, també la fisonomia no ajudava a fer-te molt present. I ja físicament, tenia aquesta sensació que havia de fer un sobreesforç per donar-me a conèixer i trobar un espai. Això passava i crec que segueix passant. És a dir, quan anem als foros, es munten els grupets. L'altre dia Laura feia menció a això. I hi ha els grups dels que sembla que pesen i els que queden en segona línia. I les dones, lamentablement, seguim estant moltes vegades en segona línia. No sé si això ho comparteixen les demás. I a l'hora de treballar, el que podem aportar, possiblement, de vegades, sensibilitat perquè hem viscut aquesta situació. Aleshores, tenim més capacitat o més intuïció per integrar tothom, perquè ningú se senti una mica en segona línia. Treballar més transversalment. Jo crec que un dels punts forts del canvi en el sector professional és no treballar tant en vertical i treballar més en transversal, perquè aquí tots podem aportar. És a dir, jo no afavoreixo les dones o afavoreixo els homes, jo crec que l'important és persones capaces, treballadores i professionals, i que tinguin una vida sana, professional i familiar, perquè una persona no ben equilibrada és una persona que pateix. I jo crec que és molt important cuidar les persones. Us deixo. Molt bé. Doncs passem la paraula a Raquel, que també té aixecada la mà. ¿Me oís? Sí, ¿Sí? perfecto. Sí. Yo por complementar el punto que ponías encima de la mesa, ¿no, Elena? De que al final nos tenemos que hacer más visibles o parecemos más petitas, ¿no? Yo creo que ahí tenemos nosotras una gran parte de responsabilidad, porque en realidad yo os voy a dar un ejemplo personal. Yo empecé mi carrera en Inglaterra, en el sector del residuo, un sector muy masculinizado, ¿no? Donde efectivamente sentía que era la minoría, ¿no? Pero eso nunca me ha hecho sentir que no era visible. O sea, este sentimiento de gravedad, a mí me han dado muchos cursos de estos de cómo mejorar nuestro liderazgo como mujeres, ¿no? Y se habla siempre de la gravedad, de cómo la gravity en inglés, ¿no? Que es la presencia que uno aporta en el ámbito de una discusión o de la presencia de un grupo de personas, ¿no? Y yo creo que aquí tenemos mucha parte de responsabilidad nosotras de sentirnos con esa seguridad en nosotras mismas de que estamos ahí y lo podemos hacer igual de bien, ¿no? Entonces yo personalmente, y voy a ser un poco aquí, voy a retar al resto de las participantes, yo personalmente he sido de aquellas que no me he sentido tan pequeña. He sentido siempre que estaba en minoría, sí, pero que estaba a la misma altura o podía llegar a estar a la misma altura que el resto de los demás y por lo tanto andaban, ¿no? Y lo dejo ahí. Era un poco por reaccionar a tu comentario, Elena. Laura, si... Sí, completament d'acord. Nosaltres ens estem movent en sectors molt masculinitzats i por ente els sectors que estan molt masculinitzats al final prioritzen molt la generació de negoci, sobretot si estem parlant de l'empresa privada. No sé si a nivell públic és una mica diferent, però quan estem parlant de sectors com els mercats, com tot el tema de bioenergia, tot el tema d'energies en general, és un sector que el que prima és el negoci, no? És a dir, la facturació, la generació, etc. Llavors, altres valors, com és més el tema del treball en equip, el tema de compartir, de fer créixer, és a dir, queden una mica com més diluïts. I jo penso que pot ser la gran aportació, no?, que es pot fer des del lideratge una mica més femení, el fet d'alguna manera aportar aquest tipus de valor que realment pot aportar més enllà de la facturació, pot fer créixer molt el que serien les organitzacions. I després, responent al que deia la Raquel, estic completament d'acord que en moltes ocasions és l'autosabotatge o el fet de ficar-nos, és a dir, nosaltres mateixes, les nostres limitacions, no?
I ara posaré un exemple jo a l'empresa en la que estic, doncs hi ha noies fantàstiques totes, extraordinàries, bastant més joves que jo. Ens portem 15 anys o 20 anys, vull dir, ara no sé quants, però molts anys. I llavors les sento parlar i veig que l'entorn ha canviat, però que és com un mirall, no? I veig aquests dubtes o aquests temes i penso, però si sou fantàstiques, extraordinàries, com és possible? Però és un tema d'un treball, no? I llavors ja veus que són trets comuns i que realment aquestes... És a dir, moltes de les coses que jo em vaig trobar en el seu moment i que encara em trobo, però ara tens unes altres eines i tens un altre tipus d'experiència, no? Segueix estant. I al final aquesta sensació de saber que pots arribar, que realment és la clau perquè realment i centrar-te en tu mateix i quin és el teu objectiu, el teu propòsit. És a dir, jo estic aquí, vull arribar fins aquí i llavors totes aquestes condicions de contorn d'alguna manera minimitzar-les, és a dir, reduir aquest soroll per realment projectar-te amb allò que t'interessa. Seria una mica el que volia portar. Molt bé. Continuem, Paz, que tenies la mà aixecada. Sí, a mí la verdad es que enlazando un poco con la idea que estaba comentando Laura de un liderazgo más colaborativo, más win-win, ¿no? Que dirías en inglés, pues yo creo que en el ámbito de la bioenergía es que ahora mismo estamos con el reto de integrar tecnologías diferentes, ¿vale? Y además de que necesitamos modificarlas, adaptarlas a un cambio constante de normativa, a que cada vez aprieta más, a un cambio constante de cada vez necesito mejores rendimientos, etcétera, etcétera, ¿vale? Entonces, esos modelos de liderazgo femenino en los cuales se hace un enfoque más colaborativo y menos de, no, es que mi tecnología es el core de la tecnología ¿no? Pues no, necesitas muchos colaboradores para al final desarrollar una solución 100% sostenible o 100% rentable, ¿vale? Entonces, bueno, a mí me parece que esas dos capacidades que no necesariamente están siempre en el liderazgo femenino, pero que yo creo que en muchas líderes femeninas sí que lo están, esa adaptación al cambio y ese trabajo colaborativo, pues yo creo que es totalmente, como decía Laura, para empoderar, ¿no? a las chicas jóvenes y decirles, mira, es que lo tienes ya de base, ¿no? Y esto es muy necesario, ¿no? Estas características. Molt bé. Laura, Bones. Enllaçant tot el que deien les meves companyes, no? Jo a vegades tinc com un doble sentiment, no? Perquè jo comparteixo amb la Raquel, no? O amb l'Helena, que en el meu cas jo mai m'he sentit més petita per ser dona, no? Tot i haver anat a reunions i sembla invisible o fer una carrera d'enginyeria que era molt poques dones, mai he tingut aquesta sensació, no? Però sí que és veritat que és important fer un procés, crec que, de deconstrucció, no? I crec que és també el gran repte d'aquest sector, perquè hi ha moltes coses que ens venen marcades i les tenim a l'ADN sense adonar-nos, no? Un petit exemple, no? Que l'altre dia escoltava a la Marina Subirats i deia, tu vas al pati d'una escola i veus els nens que ocupen la pista jugant a futbol i aprenen a ocupar el lloc central, no? Com una reunió, no, Elena? I les nenes ocupem els racons, no? Vull dir, i això anem interioritzant que els racons són nostres i ells estan allà al mig, no? I llavors crec que hem d'anar fent un procés important, no? D'aviam quines coses realment no ens fan sentir petites, però d'altres que pensem que són tan normalitzades que no ens les qüestionem. I és aquí on crec que les dones donem valor, no? Perquè tenim aquesta altra mirada, aquestes altres sensibilitats, com el que deien les meves companyes altres, i aquestes maneres de fer diferent, no? Creem més cohesió d'equip, som més col·laboratives, creem xarxa, són més observadores, més empàtiques, no? Que no vol dir que sigui millor ni pitjor que el que tenen, el que normalment se li atribueix més masculí, però són diferents, no? I ens fa ser resolutives d'una altra manera. Molt bé, Laura. Pilar? Tens el mute, Pilar.
Perdonad, pensaba que lo había abierto. Yo quería dar una de cal y una de arena. Lo que os decía, empezar en los 90 implica que en la primera empresa en la que trabajé, aquel verano, hubo que habilitar un espacio para que tres becarias que entramos a trabajar de prácticas nos pudiéramos cambiar. Hasta aquel momento nadie se había planteado que alguna mujer tenía que ponerse zapatos de seguridad, el mono de trabajo y por lo tanto necesitaba un espacio, ¿vale? Y por el otro lado, en cuanto al liderazgo femenino, creo que como han comentado mis compañeras, aunamos voluntades, se nos da mejor aunar voluntades. Y claro, esto yo creo que ahora, por ejemplo, en el trabajo que desarrollo, de desarrollo de mercado de plantas de biometano, hay que unir a tanta gente, hay que unir tantas voluntades, el sector primario, los agricultores, los ganaderos, también mayoritariamente todas las explotaciones dirigidas por hombres, el tecnológico, los epecistas, las ingenierías dirigidas en general por hombres, pero llevar, coordinar todo eso, pues la verdad, yo me siento que ya me reconocen que oye, pues que lo hacemos bien, ¿no? Que esa parte de unir voluntades se nos da bastante bien porque procuramos el consenso, casi de una manera natural, procuramos siempre no imponer nuestra opinión, sino aceptar la del consorcio en general, ¿no? Y eso la gente lo percibe como algo, me tienes en cuenta y va muy bien, ¿no? Entonces, bueno, creo que tenemos muchas cosas para hacer y aunque no ha llegado el momento de la conclusión, sí que creo que hay que decir ya que en el momento en que aprovechemos todo el talento humano, es decir, de alguna manera el hecho de que muchas mujeres no lleguemos a sitios directivos, lo que hace es que se está perdiendo un montón de talento humano. Y entonces, claro, en el momento en que eso haya desaparecido, creo que, bueno, se tomarán muchísimas mejores decisiones en todos los ámbitos, en lo social y en lo técnico, y todo irá mucho mejor. Nos falta llegar, pero para todos, para conseguirlo para todos. Muy bien, Pilar, muchísimas gracias. Sí, Paz. Yo quería ahora pues, contar un poco una anécdota, ¿no? Un ejemplo, aterrizar un poco también una situación quizá un poco más compleja o poner un ejemplo, ¿no? De situaciones así más complejas vividas. Recuerdo que vino pues, un alto directivo, estaba viendo todas las instalaciones de investigación donde yo estaba y bueno, se sorprendió, ¿no? Preguntó y dijo, pero bueno, ¿aquí trabaja algún hombre? ¿No? Se sorprendió tanto que a la inversa, ¿no? que hubiera una directora general de la empresa, una directora de tecnologías, la responsable de IOAS, que en ese momento era yo. O sea, y la verdad es que yo, o sea, fue como por contraste, ¿no? O sea, pensé, el mundo exterior es mucho más masculino que mi micro burbuja. Y la verdad es que me llamó muchísimo la atención, digo, nunca lo había pensado, pero es verdad, o sea, el porcentaje era más de un 64% en ese momento de mujeres respecto a hombres, y él mismo se sorprendió que en un ámbito técnico, en un ámbito tecnológico, ¿no? Pero preguntó, ¿no? Y la verdad es que pues, es curioso como al final también puede que tengamos cosas culturales, ¿no? muy establecidas, muy asociadas a trabajos muy técnicos, lo que comentábamos al principio, ¿no? En la introducción, que generalmente pues eso, siempre ha estado dominado por hombres. Y bueno, quería contar un poco una anécdota, ¿no? Por bajar de nivel, ¿no? Al día a día. Porque vosotras, por ejemplo, ¿qué opináis que se podría hacer para que hubiera realmente más representación de mujeres, ¿no? En el sector industrial, ¿no? La realidad es la que es, los datos son los que son. Hay sectores, los sectores que estamos hablando, biogás, biomasa, especialmente biomasa, sectores muy masculinizados. ¿Qué pensáis? Por ejemplo, ¿creéis que el tema de la cuota debería ser algo que se debería implantar? ¿O cuál es vuestra opinión al respecto? Raquel. Gracias. Yo estoy convencida de que sin una voluntad firme de la cúpula dirigente de una empresa
que puede pasar por tener una cuota o por tener una política muy establecida con un programa de hacer llegar más mujeres abajo para hacerlas crecer, creo que es absolutamente un reto brutal, ¿no? Yo un poco lo presentaba Jordi al principio de la sesión, ¿no? En Veolia yo tuve la suerte cuando estaba en Inglaterra, la que es ahora número 1 del grupo, era en aquel momento la CEO de país, ¿vale? Y yo ya en aquel momento, cuando el grupo se atrevió a nombrar una CEO francesa en un país extranjero, una persona de 42 años, no más grande que aquí, con una cantidad de hombres en un mundo del residuo totalmente masculinizado, dije, wow. Y una de las primeras cosas que fui a preguntarle cuando aterrizó, ¿no? Es, pero ¿cómo lo haces? ¿No? ¿Cómo lo haces? ¿Cómo puedes llegar a...? Y fue una contestación bastante humana y bastante chocante para mí, que me dijo, bueno, tengo un marido extraordinario, ¿no? O sea, al final ella daba como por hecho de que para llegar ahí es una cosa de equipo, ¿no? Bueno, eso es un tema muy personal suyo, pero quiero decir que su llegada, una de las primeras cosas que ella hizo fue cambiar completamente la mezcla que había en el comité de dirección, ¿vale? Se puso como objetivo él, y lo dijo abiertamente, no podemos tener un comité de dirección donde solo hay hombres blancos mayores de 55 años. Quiero que seamos representados por lo que somos, ¿no? Y, ostras, en el espacio de un año vimos cambiar ese comité de dirección y entonces, bueno, pues ahí vimos mujeres que llegaban ahí y en las cuales yo, que en aquel momento era ingeniera de investigación, o sea, yo era una porra ahí en la empresa, ¿no? Pude ver cómo se podía llegar a esas capas de la empresa de manera muy humana, muy sencilla, si tú profesionalmente pues, te daban la oportunidad y podías defender aquello en lo que eres buena, ¿no? Entonces, convencidísima que tiene que haber una voluntad de la empresa y lo de las cuotas ayuda mucho. Y os doy el ejemplo de Veolia de nuevo. Nosotros llevamos anunciando que vamos a tener paridad durante más de 8 a 10 años, ¿vale? Este año han cambiado el criterio porque tenemos una rueda multifacética, el bonus empresarial, o sea, de los directivos, está ligado al cumplimiento de un objetivo en particular, que es que en la cúpula de las filiales a nivel geográfico haya 50-50 hombre-mujer, ¿vale? Y esto llevábamos años anunciándolo y este año ya se ha dicho que sí o sí y está dando un impulso brutal, ¿vale? Entonces, yo, por contestar a la pregunta, totalmente convencida. Muy bien, Raquel. Seguimos con Paz. Yo también estoy de acuerdo totalmente con lo que acaba de decir la compañera y también con dejar emerger los liderazgos femeninos a través de dar oportunidades iguales, ¿no? O sea, frente a dar visibilidad a una mujer igual que a un hombre, decir, bueno, ¿quién va al evento representando a la empresa? ¿No? Que no tenga que ir siempre X, sino a ver quién de los dos lo hace mejor. O sea, yo pienso que también que emerjan esos liderazgos. Yo, por contar otra anécdota, o sea, yo me he visto más en la situación de me falla un ponente, por favor, puedes venir tú, que en la otra situación, ¿no? O sea, pues, bueno, pues dejemos también visibilizar, pero no por casualidad, sino porque lo busquemos, ¿no? Muy bien. Laura. Bueno, comparto completamente lo que se ha comentado. O sea, al final el tema de las cuotas yo lo veo necesario porque lamentablemente no siempre las cúpulas a nivel de dirección de las empresas tienen es decir, creen realmente en la igualdad de oportunidades, ¿vale? En muchas ocasiones hacen greenwashing del tema y ya está. Entonces, al final, yo creo que las cuotas son indispensables. Lo ideal sería que no fuera necesario y que realmente desde la alta dirección pues, se promocionara una equidad para fomentar las oportunidades para las mujeres, pero ya que esto no siempre pasa y depende de las condiciones de contorno que puede tener cada empresa en particular, pues intentar fomentarlo por normativa, ¿no? O sea, al final y no solo a nivel es decir, estamos hablando todo el rato de consejos de administración, pero después también los mandos directivos, es decir, habría que ir de toda la cadena hacia abajo, es decir, identificar cuáles son los espacios que tienen esa ausencia, porque evidentemente mujeres con talento y preparadas para ocupar esa posición hay, o sea, sin lugar a dudas, ¿no? Otra cosa es que se dé esa posibilidad para poder optar a esa posición.
Muy bien, Laura. ¿Elena? Sí, el mute. Elena. El tema de las cuotas también creo que es un tema tristemente necesario a veces, ¿no? ¿Por qué? Porque hay una dinámica que cuesta cambiar. Pero estoy totalmente de acuerdo con Laura en que decía que tenemos que trabajarlo ya desde abajo. Es decir, nada nos sirve poner cuotas en la dirección si no estamos trabajando en las cuotas, en la gente que se va preparando. Es decir, tenemos que preparar a las mujeres desde abajo. Tenemos que reforzarlas en la confianza en el trabajo que hacen. Es decir, que sean valiosas porque se esfuerzan, porque trabajan, porque aportan, ¿no? Entonces, yo creo que como mujeres que tenemos cierta responsabilidad también está en nuestra mano. A veces no podemos cambiar los criterios de empresa, no podemos cambiar las políticas de empresa, pero sí que podemos trabajar a nuestro alcance, a apoyar a esas mujeres jóvenes para decirles podéis. Yo he llegado hasta aquí no porque sea más lista, más hábil que tú, sino porque, bueno, alguien también ha confiado en mí, ¿no? Y trasladar confianza. Cuando trasladamos confianza a las personas, tanto hombres como mujeres, estas personas pueden crecer. Y tenemos que ayudar a las mujeres a crecer en los ambientes que no son tan habituales. El ambiente de la investigación se está ganando, el ambiente legal, jurídico, hay muchas juezas. ¿Por qué? Porque valen y porque luchan y porque pelean. El sector público también. En el sector privado tenemos todavía ese reto. O dependemos de políticas, como comentaba Raquel, o nos lo planteamos también como una responsabilidad de todas nosotras. Apoyar a nuestras compañeras, a la gente que tenemos a nuestro cargo, que crean ellas mismas y que luchen. Y afortunadamente también la conciliación familiar es algo que se va trabajando. Yo cuando tuve mis hijos, el mayor tiene 25 años, o sea que hace años, para mí fue muy complicado, muy complicado. Y en esto también mi marido afortunadamente es una persona que no me ayuda, ¿eh? ¿No? A mí esta palabra de ayudar no funciona con él, es una persona que lleva la casa como la llevo yo, ¿no? Él me apoyó muchísimo, pero era triste que me tuviese que apoyar para suplir una situación que no favorecía el conciliar la vida de madre con la vida profesional. Entonces, afortunadamente eso ha cambiado. Como dice Pilar, tenemos una historia, hemos visto una evolución que va mejor. Yo me felicito por ello. Pero las mujeres tenemos mucho que hacer por las mujeres. Y yo aquí me gustaría lanzar un mensaje a todas, a que nos ayudemos, nos apoyemos y nos miremos, pues eso, dándonos ánimo y empuje para tirar adelante. Molt bé, Elena. Seguim amb Laura? Sí, jo estic totalment d'acord amb el que diuen les meves companyes. Vull dir, avui dia la quota és necessària, no? Però jo voldria anar un pas més enllà, no? En el moment actual que estem vivint del boom de les bioenergies, no? Amb tota la demanda que hi ha avui dia de talent que ho estan buscant les empreses personal i no n'hi ha, no crec que hi hagi sector que es pugui permetre tancar la porta al 50% de la població. Vull dir, el talent femení hem de ser-hi en aquell sector que vulgui créixer i és un sí amb mayúscules, no? Vull dir, més enllà de la paritat. Vull dir, jo aposto per les dones en tots els sectors. Molt bé, Laura. Seguim amb Paz. Pues yo en relación con lo que estaba comentando Elena, es que me ha venido totalmente a la cabeza, ¿no? Porque yo estoy continuamente pensando qué es lo que está a mi alcance, qué es lo que puedo hacer hoy, digamos, qué es lo que en el aquí y ahora yo puedo intervenir. Y es que realmente, o sea, trabajar la asertividad en la gente más joven, en las chicas más jóvenes, yo me he dado cuenta, o sea, yo me he dado cuenta que eso es un motor para el equipo. O sea, la gente cuando le ayudas un poco con esto, a trabajar estas características, digamos que le das una herramienta muy fuerte para, por una parte, pues que no te dejes pisar por nadie, ¿no? Por decirlo de alguna forma, y por otra parte, que te ayude también a equilibrar, ¿no? Porque yo creo que las mujeres también en esto creo que somos más racionales en el tema de decir, bueno, yo quiero trabajar, quiero dar lo mejor de mí misma, pero también quiero conciliar, ¿no? Y quiero que sea sostenible, estar bien, ¿no? Como comentabais antes, ¿no? Estar bien con uno mismo es fundamental para poder rendir en el trabajo, ¿no? Entonces,
pues bueno, yo totalmente de acuerdo. Es un motor de energía para el equipo el trabajar eso y bueno, con las chicas lo he visto, ¿no? Personalmente. Molt bé. Pilar? Sí, comentaros también con una pequeña anécdota. Hace no mucho viene mi hija, afortunadamente ingeniero de telecomunicaciones en 0, y me dice, es que solo han escogido currículums de chicas y claro, eso es una discriminación positiva y yo pues tampoco quiero que me escojan solo porque soy mujer y tal. Le dije, bueno, oye, mira, ya, o sea, ya, hasta aquí. Quiero decir, aunque solo sea para empezar a devolvernos a tu abuela y a mí todas las veces que no nos han dado la oportunidad, o sea, te pasas eso por el forro, ¿eh? A ver, vamos a ver. Entonces, discriminación positiva sí, y además con mucho orgullo. O sea, quiero decir, vamos a ver, adelante con todo. Eso para empezar. Y luego la otra cuestión es que decíais alguna que os habéis encontrado muy solas y efectivamente se está solo en muchos momentos. O sea, yo también he estado en reuniones de 20 personas en la que era la única mujer. Bueno, esas cosas pasaban y a veces siguen pasando, ¿no? Pero sí que tengo que reconocer que yo he recibido el apoyo de muchísimas colegas. Afortunadamente he estado muchos años trabajando en el agua y ahí sí había muchas. Y desde mi madre hasta mi hija, pasando por todas las colegas que he tenido, pues quiero dar las gracias desde aquí a todas ellas, porque sin ellas muchas veces no hubiera seguido adelante. Realmente, así que gracias por apoyarme incondicionalmente de maneras a veces que casi ni os habéis dado cuenta, ¿no? Pero de verdad, muchísimas gracias. Y luego también dar las gracias tanto a mi padre, que nunca esperó nada de mí, pero estuvo muy orgulloso cuando lo conseguí. Muy bien, Pilar, muchas gracias por tus palabras. Seguimos con Raquel. Sí, yo quería aquí introducir un elemento, Pilar, gracias por tu contribución, y orientado al sector en el que nos movemos, ¿no? Hablamos de discriminación positiva. Si yo tuviese que discriminar positivamente, lo podría, es que no encuentro gente, o sea, no encuentro suficientes mujeres, ¿vale? Para poder incluso llegar a tener para cada puesto de trabajo un hombre y una mujer y poder darme esa chance de elegir entre el uno y el otro. Entonces, yo os quería plantear aquí, porque hemos hablado mucho de cuota, hemos hablado de responsabilidad individual de nosotras mismas, ¿no? En ayudar a hacer crecer a estas mujeres. Yo creo que más allá de una cuota en empresas, tendríamos que ir buscando la posibilidad de incorporar a jóvenes en los listones de abajo, ¿no? Para hacerlas crecer y ponernos la cuota realmente ahí, o sea, darnos nuestra responsabilidad en introducir, formar, mentorar, acompañar, ¿no? Porque está muy bien poner una cuota arriba y a mí me ha ayudado, pero creo que es que no voy a conseguir llegar a los objetivos que me han marcado porque no encuentro a gente, es muy difícil, ¿no? Entonces, más allá de la cuota arriba es nosotras mismas darnos, impulsar, ¿no? Que nuestras empresas tengan una política realmente de formación, inclusión y generación de cantera femenina. Creo que eso es importante también. Muy bien, Raquel, seguimos con Paz. Yo, Raquel, coincido, pero es que ahora precisamente el boom que experimenta la bioenergía se ve en ese contexto, ¿no? En el contexto de que necesitas más gente de la que realmente, pues eso, puedes contratar. Y vamos, o sea, el crecimiento, por ejemplo, en empresas como Genia, como la que estoy ahora, es exponencial. O sea, no hay perfiles preparados. También digo que es una suerte, porque yo he vivido también las horas bajas, ¿no? Yo empecé en el 2008 y, pues bueno, es una suerte tener este contexto ahora mismo. O sea, creo que va a emerger mucho talento femenino y masculino, por supuesto, y que hay muchas más oportunidades que hace 15 años o hace 20. Pilar, cuando quieras. Sí, pues oye, yo también, con eso que decís, es verdad, siguen dedicándose menos chicas a las carreras tecnológicas. Entonces yo lo que creo es que eso, que además de
red de apoyo que desde luego Laura quería, o sea, tenemos que hacer más networking femenino, seguro, hace falta. También, si veis mis publicaciones en LinkedIn, siempre estoy apoyando pues algún grupo, por ejemplo en Madrid, que hacen muchísimas visitas a los colegios, donde animan a las chicas, a las niñas, tal. Y la verdad es que he querido hacerlo aquí en Barcelona y bueno, parecía que había alguien, pero bueno, pues no lo he encontrado. Así que desde ya yo creo que deberíamos organizarnos, las que estamos por aquí cerca, para dedicar algunas horitas a ir a los colegios y explicar. Además es que les encantará, porque es que como a todos nos gusta tanto lo que hacemos, yo creo que va a ser muy fácil captar unas cuantas ingenieras más en las nuevas promociones, ¿vale? Muchas gracias, Pilar. Soy moderadora, pero yo me uno a lo que has comentado, Pilar, o sea que me parece estupendo, porque también pienso que son las nuevas generaciones las que tenemos que establecer las bases, ¿no? Para que realmente la igualdad lo vean normal, completamente, ¿no? Seguimos con Paz. Bueno, perdona que esté participando tanto, pero es que me ha venido a la mente totalmente los días de jornadas abiertas del Centro Tecnológico, abiertas para institutos, abiertas para universidades y después también, o sea, jornadas que organizan las ciudades para la ciencia, en los cuales pueden tocar, ¿no? Digamos, las investigaciones, los desarrollos, etcétera, etcétera. Y yo creo que eso es lo positivo, ¿no? O sea, apretar el botón de la curiosidad. Porque vamos, o sea, esa es la línea recta, ¿no? La velocidad a que la gente se sienta motivada, ¿no? A ver, pues un poco futuro y ver cosas que, vamos, trabajos que ni te podías imaginar, ¿no? Hace 15 años. Que igual que pasa con todas todo lo que es la inteligencia artificial, yo creo que se está abriendo ahora un mundo a nivel de subtecnologías energéticas, por llamarlo de alguna forma, que nadie se imaginaba, ¿no? Muy bien. Elena. El mute. Sí, perdón. Mira, yo en eso estoy totalmente de acuerdo con Pilar, lo que decía y lo que decía también. Hay en otros países en que las mujeres o grupos se presentan como un modelo para aquellos que tienen que buscar qué hacer con su vida, ¿no? Yo he tenido hijos en la época de decidir que iban a estudiar y no sabían qué estudiar, ¿no? Pues ahí es precisamente el lugar y el espacio en el que puedes proponer, es decir, proponer el perfil profesional de la mujer en el área de la ingeniería, de las ciencias, de la innovación, como una solución, como una oportunidad interesante y motivadora. Es decir, lo ha dicho Pilar y estoy totalmente de acuerdo porque nos conocemos, somos mujeres apasionadas porque nos gusta lo que hacemos, ¿eh? El que más transmite es el que mejor lo vive, ¿no? Y cuando tú ves una cosa y lo ves con ilusión, con pasión, y tu trabajo sí es un trabajo, pero también es una oportunidad de disfrutar con lo que haces, eso se transmite, ¿no? Y eso es lo que podemos transmitir a las mujeres, a las jóvenes, decirles, hay una manera de realizarte profesionalmente que es muy satisfactoria, que es el sector técnico, ¿no? Y yo me apunto a ese reto porque creo que las mujeres tenemos que motivar a las mujeres en buscar otros perfiles, porque lo que les enseña la televisión, el LinkedIn y todas estas plataformas son modelos que no encajan con la realidad. La realidad es que hay que trabajar en cosas que te aporten valor, en las que puedas crecer, no ser famoso ni cuántos likes tengo en mi publicación, ¿no? Y eso yo creo que aquí había una persona de Soc Dones, no? Que ens acompanya, i jo li trasllado aquest repte, no? Com us podem fer, nosaltres que estem aquí, totes les que estem aquí, com ho podem aportar la nostra col·laboració per motivar les dones a que busquin d'altres sortides professionals que són motivadores i que és un repte cada dia, i que aprens cada dia i cada dia estàs il·lusionada amb el que fas, no? Els projectes que desenvolupes. Sí, sí. No sé, Vanessa, si vols primer que acabin la Sí, taula o sí. com vulguis. Mira, en principi, Acabeu. jo havia pensat si de cas, si algú vol fer alguna pregunta, perquè anem bé de temps, saps? Si algú dels assistents tindríem temps per fer alguna pregunta, si algú en voldria, val?
comentar-vos que avui ens acompanya, com ja ha avançat Esther i Irene, la plataforma somdones.cat. Plataforma somdones.cat és un punt de trobada online de les dones professionals de Catalunya amb un directori d'expertes d'empreses liderades per dones, associacions de dones, ofertes de feina, promocions, entrevistes a dones referents. Una eina per poder visualitzar, això que estàvem comentant, el talent femení del país. Per tant, sí que m'agradaria, si pots parlar, Anna, i després si hi ha alguna pregunta ja la respondrem, doncs l'Anna Pujol, que seria la CEO de Som Dones. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Vale, doncs moltes gràcies. Primer de tot, a veure, donar-vos l'enhorabona per aquest diàleg, per aquesta taula rodona que heu fet, perquè heu aportat molt valor, heu donat visibilitat, en certa manera, a tot aquest talent femení que hi ha en el camp de la bioenergia i és molt important visibilitzar-lo perquè les noies joves tinguin referents. Per tant, no tingueu por en participar en taules rodones, sempre que us convidin i tot, perquè serà la manera que les noies joves veguin aquests referents i, per tant, al final es vagin animant a estudiar aquestes carreres que en principi són, sempre diem que són tan masculines, no? Per tant, hem d'anar avançant en aquest camí. Per tant, enhorabona per això. Llavors, ja ho has dit, has fet una petita descripció que està molt bé, no? Sobre la plataforma Som Dones. Jo tenia preparada aquí una petita presentació. No sé si la puc compartir o us estimeu més que ho digui només de veu, com vulgueu vosaltres. Si vols, Anna, la pots compartir. La puc compartir, em provo de compartir-la i així d'aquesta manera també veureu més bé el que hi ha. D'acord. A veure... No sé si es veu la meva pantalla. Perfecte. Sí? Vale. La plataforma Som Dones, tal com ha dit la Vanessa, és la plataforma oberta de les dones professionals de Catalunya. Qualsevol persona pot entrar i pot veure tot el contingut que hi ha a dins perquè és completament online i obert. Llavors, a l'entrat, qualsevol persona veurà aquest panell. Clar, és professional, és una plataforma per ajudar a les dones a avançar professionalment, donant-los visibilitat per una banda i també eines perquè puguin avançar. Llavors, volem aquí que es trobin totes les dones de tots els perfils professionals. Llavors, per donar visibilitat, el que tenim és que qualsevol dona es pot fer usuària de la plataforma amb un nom d'usuari i una contrasenya i a partir d'aquell moment pot començar a interactuar i a estar dins de la plataforma. Llavors, per donar visibilitat tenim 3 directoris. Tenim el directori d'expertes, que les dones que vulguin es poden fer un breu perfil dient què fan professionalment, què han estudiat, si estan en procés de canvi, si estan buscant feina, el que sigui. Després tenim un segon directori d'empreses liderades per dones. M'havia descuidat de dir que en aquests moments d'usuàries registrades a la plataforma són 650 dones, ja tenim. Més o menys la meitat, unes 320 i pico, s'han fet el perfil d'expertes i d'empreses liderades per dones, aquí en tenim, em sembla que són 104 o 105. També de tots els àmbits professionals, però de l'àmbit de Catalunya. I després tenim un tercer directori, que és el directori d'associacions professionals de dones. I aquí és molt important donar també visibilitat a tots els directoris, a totes les comunitats que hi ha. Tenim associacions d'empresàries, associacions d'enginyeres, hi ha les dones rurals, hi ha les dones de la mar, dones en l'àmbit dels videojocs. Per tant, cada comunitat també té totes les seves dones i, per tant, és important que tinguem aquest directori de totes les associacions professionals que hi ha a Catalunya. En aquests moments, en el directori n'hi ha 54 d'associacions, però encara creiem que n'hi ha moltes més i que això pot anar augmentant. Després, oferim tota una sèrie de serveis, ofertes de feina. Totes les empreses que vulguin del clúster de la bioenergia ens poden enviar les ofertes de feina que tingueu i les publicarem a la plataforma. És l'apartat de la plataforma que es visita més, perquè en aquests moments hi ha moltes dones en procés de canvi que volen avançar professionalment, que estan buscant una millora professional, però a més també, clar, ens arriben cada dia ofertes de feina, per exemple, d'empreses amb les que col·laborem de selecció de personal, perquè en aquests moments hi ha moltes empreses que estan buscant talent femení, estan buscant dones
per fer equips més paritaris i per fer equips una mica més, com si diguéssim, polivalents i més diferents. Per tant, l'apartat d'ofertes de feina és un valor dins de la plataforma i, a més, és el que té més visites en diferència de tots els altres. Després, qualsevol usuària pot també publicar un anunci de promocions, perquè cada usuària té accés a un panell on pot publicar diferents coses, una oferta de feina, una promoció, una formació. Per tant, l'important és que es puguin anar creant col·laboracions i sinergies entre les dones de la plataforma. I s'estan creant, vull dir, la veritat és que s'estan creant col·laboracions molt maques. Després tenim una àrea d'igualtat, de plans d'igualtat, que les empreses que vulguin, hi ha un grup d'expertes que elaboren aquests plans d'igualtat o protocols d'assetjament. També tenim un petit catàleg de formacions en l'àmbit de la igualtat, de llenguatge no sexista, com minimitzar o com detectar indicis o inicis d'assetjament. Per tant, hi ha unes quantes formacions que també les posem a disposició de les empreses del clúster per si mai ho necessiten. I després també tenim una agenda d'activitats. En principi és una agenda d'activitats de la plataforma, però també activitats que a vegades es facin fora i que tinguin, en certa manera, el referent de les dones, també els publiquem. Després, altres coses que trobareu a la plataforma. Des de l'inici, la plataforma fa més o menys uns 2 anys que funciona. Vam sortir fa 2 anys i mig, a poc els primers mesos ens van començar a conèixer, però en 2 anys ha crescut molt la plataforma. Llavors, tenim un apartat d'entrevistes a dones referents, que com veieu hem entrevistat a la Carme Forcadell, a la cuinera d'Aparellada, a la Cori Calero, aquestes periodistes. També hem entrevistat a l'arquitecta Benedetta Taliabue, a la Mònica Terribas, o sigui, amb altres dones. Perquè aquestes dones referents també ens ajuden a donar una mica com si diguéssim, de nom i ens ajuden sobretot amb el tema de xarxes i tot, quan publiquem alguna entrevista, ho veiem perquè és una manera també que la plataforma vagi sent coneguda. Però és que des del setembre passat hem començat a fer entrevistes a dones expertes, però que són anònimes, que no són conegudes, i és que les entrevistes ens funcionen igual de bé. Tenim igual o més visualitzacions de les entrevistes a la plataforma, perquè són dones que tenen un discurs potent, tenen moltes coses a dir, i per nosaltres és molt important donar-los veu a totes aquestes dones també. Per tant, tot el que sigui visualitzar-les i animar-les, per nosaltres és perfecte. Una altra cosa que fem que ens va molt bé són activitats de networking. Networking entre dones per conèixer-nos, per col·laborar. Potser les dones tenim un caràcter o una manera de fer que no som potser tan competitives. Això no vol dir que no siguem ambicioses i que no vulguem arribar lluny, però potser ens veiem més amb altres empreses que podem col·laborar. Sempre mirem a veure quina manera podem col·laborar o quina manera podem crear aquestes sinergies per créixer i per fer un win-win entre nosaltres. I, per tant, aquests espais de trobada són importantíssims per a les dones, perquè també és una manera de conèixer-nos i de crear aquestes col·laboracions. I després, l'agenda d'activitats, ara, per exemple, el mes de març ha vingut molt carregat perquè tant ahir al matí com abans d'ahir hem tingut ja dues activitats molt potents coincidint amb el Dia Internacional de les Dones, però a més, aquest mes de març tenim el dia 20 de març la Festa de les Emprenedores que fem a l'Impact Hub, on hi haurà tota una sèrie d'emprenedores que faran pitch dels seus projectes i, a més, hi ha un espai també de màrquet que les que tenen productes o serveis també podran ensenyar i podran vendre alguns dels seus productes. I després, el 21 de març, tenim una xerrada amb Fertilab, que és l'Institut Català de Fertilitat, de Dones, Fertilitat i Salut Mental, perquè Fertilab és un de les nostres empreses col·laboradores, perquè com que el seu target que tenen són les dones, doncs bé, de tant en tant ens fan aquestes sessions informatives que són molt interessants. Per tant, i fins aquí la meva presentació, deixaré de compartir. I, a veure, espera't, aquí.
deixar de compartir. Doncs jo animo a totes les empreses i sobretot a totes les dones del clúster de la bioenergia doncs que entrin a la plataforma, que l'aprofitin, si es poden fer usuàries, si es poden fer un perfil, va perfecte perquè els directoris, és curiós perquè hi ha bastantes dones que ja ens han contactat i ens han dit, és que per exemple, hi ha un arquitecte urbanista que ja l'han trucat 3 vegades, l'han contactat 3 vegades per col·laborar o per fer coses dient, és que t'hem trobat en el directori de Som Dones. Doncs per nosaltres això és molt important, de que les dones que apareixen en el directori, que les contactin per col·laboracions, per feines, una copywriter que ja l'han trucat també del Departament de Normalització Lingüística de la Generalitat, per una col·laboració de feina. Bé, doncs que tot al final vagi sumant, no? I no hem de tenir por a ser visibles, sinó que hem d'intentar de participar en aquests espais de trobada i de visualització i que puguem ser referents per a noies o per a nenes més joves, perquè si tenen aquests referents jo penso que al final anirem avançant com a societat. I per tant, la plataforma és una plataforma que pretén ser útil, una eina més, complementària possiblement a moltes altres que hi ha, però també que busca aquesta proximitat de territori, de les 4 províncies i del nostre territori per crear aquestes col·laboracions i aquestes iniciatives que pugui haver-hi. Per tant, això és la plataforma. Molt bé, molt bé. Molt bé, Anna, moltíssimes gràcies. La veritat és que ha estat molt interessant perquè hem conegut tota aquesta plataforma i tot el que feu i jo crec que la veritat és que avui ha sigut un bon foro per poder fer aquesta difusió i segur que té ressò en el clúster, segur. Moltíssimes gràcies, Anna. Bueno, ara ja arribem ja a la part final, com a cluenda, diguéssim, de la taula rodona. Jo sí que voldria demanar a les 6 participants de la taula rodona que poguessin resumir en una frase, com una idea força, amb la que ens quedaríem una miqueta després d'aquesta taula que han fet. Si voleu, aneu aixecant la mà i una miqueta, el que us vingui al cap, de dir, escolta, doncs mira, jo penso que el que crec que té molt d'impacte o puc resumir-ho d'aquesta manera, doncs mira, seria això. Mira, comencem amb la Pilar. Sí, em sembla que després de sentir tot això, els referents importen. Per tant, lluitem pels nostres somnis, per ser la millor versió possible de nosaltres mateixes. Creiem-ho, som molt valuoses, totes plegades, res autoboicot, i això inspirarà, sens dubte, les següents generacions. Molt bé, Pilar, moltes gràcies. Seguim amb la Paz. Pues yo, un poco por resumir, me parece que al final para afrontar todos los retos crecientes en el sector de la bioenergía y de la biomasa, pues es imprescindible contar con la perspectiva única femenina y con esa capacidad un poco de adaptación a todo este sector en evolución. Molt bé, Paz. Seguint amb la Raquel. Sí, bueno, yo terminar quizás con un mensaje positivo, ¿no? Yo creo que vamos por buen camino y si hay una cosa, y no hemos tenido tiempo de abarcar otros temas, ¿no? Que yo diría que nos tenemos que mejorar todas, es esta capacidad que tiene quizás el género masculino de hacer networking, lo que estamos haciendo ahora, ¿no? De tener invertir tiempo personal fuera del espacio profesional, que nunca nos da tiempo porque tenemos 1000 otras cosas que hacer, ¿no? Quizás ese es el consejo mayor que daría, es invertir tiempo, porque realmente es una inversión que nos retornará muy fácilmente. Y esto que estamos haciendo hoy es fantástico. Muchas gracias por haberlo organizado. Muy bien, Raquel, muchas gracias. Seguimos con Elena. Bueno, pues jo resumiria que estic molt orgullosa de ser dona. Hem d'estar molt orgulloses de ser dones, totes nosaltres, perquè tenim moltes facetes professionals i personals que aporten valor i que crec que tenim un paper rellevant al sector professional i que hem d'encoratjar-nos unes a altres per seguir endavant, fer-nos costat i integrar-nos i aportar tot el que tenim, totes les nostres habilitats a la feina en conjunt amb ells, perquè són els nostres companys de vida. Aleshores, tots plegats farem molt. Molt bé, Elena. La Laura? Laura Forestal, sí, perdona. Sí, bones. Sí, jo voldria donar un
com un missatge d'empoderament a les dones, de que segueixin el seu instint, però l'instint aquell més visceral, l'instint femení, i que ens autoboicotejarem i que dubtarem i que tot això està molt bé perquè som així les dones i no són les nostres debilitats, sinó que són les nostres fortaleses. I és això, i que no vull dir que farem les coses igual de bé que els homes, sinó que les farem diferentment bé i que aquest és el nostre valor afegit. Molt bé, Laura. Laura, sí. Sí. Jo també em quedo amb un missatge positiu. Realment aquestes trobades són molt reconfortants. És com un xuter d'energia positiva i penso que cada vegada hi ha més referents. Les coses estan canviant a poc. Penso que el lideratge femení té uns valors molt potents, i sobretot comparats amb el lideratge tradicional, molt més agressiu, i que combina una quantitat d'habilitats i una gestió de diferent tipus de situacions que moltes vegades no se li dona visibilitat i això no és fàcil. Llavors, crec que no tenim sostre, per molt que de vegades ens la posem, i que penso que també és l'oportunitat de fer una societat una mica més col·laborativa, una mica més basada en valors, o sigui, que, no sé, tenim camp per recórrer i que és una oportunitat per nosaltres poder transitar aquest camí. I molt agraïda al clúster per haver organitzat aquest espai, que jo penso que ha estat molt interessant. A mi particularment, a més, m'ha permès l'oportunitat de conèixer a totes vosaltres i que és una cosa que suposo que fins les coses no hagin canviat del tot haurem d'anar fent de manera més o menys periòdica. Molt bé, doncs res, em sumo això als agraïments. Moltíssimes gràcies a totes les assistents, a totes les assistents també, evidentment, de la taula rodona. Ha estat un veritable plaer poder conduir aquesta taula, que la veritat és que ha estat molt fàcil poder-la conduir perquè realment els temes afloren, i la veritat és que ens queda feina per fer, però això que hem dit, positivament, i ja queda menys i, per tant, al final la igualtat és el que diem, la igualtat serà una normalitat i és el que estem treballant totes plegades i plegats perquè això sigui. Doncs res, moltíssimes gràcies i deixaríem aquí la sessió. Esther, no sé si voldries incloure alguna cosa més. Jo no sé si el Jordi vol dir alguna cosa en nom del clúster. Jo el que vull és agrair-vos a totes la implicació, la participació, les ganes i la passió que heu posat en aquest webinar, que jo penso que ha anat molt bé i, com totes heu dit, ha de ser un espai per donar aquesta visibilitat que de moment encara ens fa falta i felicitar-vos a totes per la feina que esteu fent dins del camp de la bioenergia. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Anem bé, continuem. Vinga, això mateix. Adéu. Adéu-siau, que vagi bé. Gràcies, adéu. Adéu.